Demanes que diga sí, demanes que diga no, però entre límits tan amples que hi ha lloc per a un què sé jo. Hi ha el dia que és una glòria tota vestida de llum, hi ha la nit que és quintessència treta foscament del fum, però no manquen crepuscles al vespre i al dematí on les coses es mig riuen i el món es torna més fi. Hi ha la muntanya que s'enfila a comptar dels núvols al cim, hi ha la humilitat de terra que es converteix en abim, però a mig camí entre amb dues s'estén obèrrim el pla amb casetes i persones, amb gleba de vi i de pa. Hi ha coses que són tan albes com les volves de la neu, hi ha coses que són tan negres com el carbó a tot arreu, però així mateix hi ha objectes morats, blavosos o verds, grocs, vermellens o taronjos de mil matisos incerts. Demanes que et diga sí, demanes que et diga no, però entre límits tan amples, cal lloc per a un què sé jo.